Doncs bon dia a tots i totes. Volíem aprofitar aquest faristol per fer-vos una presentació conjunta per part d'un subgrup i tres grups parlamentaris del que serà la proposta de resolució amb l'objecte de poder analitzar la violència institucional esdevinguda en el context del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre del 2017. Hem volgut posar la centralitat en la petició que farem d'aquesta comissió, de la creació d'aquesta comissió, del que va significar la violència institucional de l'1 d'octubre com l'exercici de violència institucional més gran que hem conegut mai en els darrers 40 anys, com per part de la Guàrdia Civil i de la Policia Nacional, sense cap mena de justificació, i volem insistir en aquesta idea, sense cap mena de justificació, van decidir desplegar una estratègia de càstig col·lectiu cap a la població que es trobava reunida als punts de votació. Violència física, però també violència psíquica, amb una voluntat que és la de generar pànic o sentiment de pànic i xoc emocional per a aquells i aquelles que van voler fer un exercici democràtic, com és el de votar, en aquest cas, en el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Tenim alguna dada o algunes dades pròpies del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya que confirmen com a mínim 1.066 persones amb lesions físiques, i volem insistir en aquesta idea de lesions físiques perquè hi ha més persones amb d'altres tipus de lesions derivades directament de la violència institucional de l'1 d'octubre. Els efectes que provoquen les mateixes o que provocaran les mateixes, tant les físiques com les psíquiques, encara no han pogut estar ser objecte del seu anàlisi i, per tant, en bona mesura, aquesta proposta de comissió el que vol és això, poder tenir un anàlisi del que va passar aquest dia en expressió de violència, però també els efectes d'aquella violència i, per una altra banda, conèixer els fets en quant a l'origen. Quins van ser els responsables d'aquesta violència institucional i com es va organitzar aquesta violència institucional. Per tant, una comissió que entre el seu objecte i els seus continguts tindrà la necessària descripció i documentació de la violència institucional, també l'anàlisi de preparació, coordinació i participació en fets violents i, per últim, no únicament anar a veure quins són els responsables dels danys i els danys, sinó també una voluntat de tenir una cartografia àmplia de tots els efectes, no únicament dels fets, sinó dels efectes, i de les formes de reparació que mereix el conjunt dels catalans i de les catalanes que van patir violència institucional l'1 d'octubre. Pensem també, després es referiran la resta de portaveus dels grups parlamentaris, que aquest país mereix que la institució màxima representativa pugui tenir, en aquest cas el Parlament de Catalunya, un recull en diaris oficials del que va significar tota aquella violència. Sense més, jo deixaria pas a la resta de portaveus dels grups parlamentaris. Molt bon dia a tots i a totes. Estem a les portes d'aquí 3 mesos de que es compleixin 2 anys de l'1 d'octubre. 2 anys d'una jornada de desobediència que va tenir com a resposta de decisions polítiques i actuacions policials que mai s'haurien d'haver produït. Un disseny operatiu que no tenia més objectiu que el càstig exemplaritzant. No tenia més objectiu que el càstig exemplaritzant. No volia complir cap resolució judicial, sinó alliçonar i impedir el desenvolupament normal d'una jornada de desobediència. En 2 anys, la formació política que represento a l'Ajuntament de Barcelona s'ha personat com a acusació popular en 257 denúncies per càrregues policials durant la jornada de l'1 d'octubre en estricta defensa dels drets civils i polítics de la ciutadania de Barcelona. En aquesta causa judicial oberta hi ha 41 policies nacionals investigats, entre ells 4 dels 8 inspectors en cap que van exercir com els principals comandaments de l'operatiu en aquest país. 2 anys després, mantenim la ferma convicció de que cal obrir una nova etapa política en aquest país, on el diàleg substitueixi els operatius policials i la política substitueixi les presons i el Tribunal Suprem. I caldrà també, i per això estem aquí, un treball rigorós i transparent que dirimeixi responsabilitats públiques davant l'operatiu i estableixi els mecanismes de reparació
a la ciutadania que va patir els efectes de la repressió durant la jornada de l'1 d'octubre. I és amb aquest objectiu que donem suport i compartim la proposta de crear una comissió d'investigació per l'1 d'octubre. Moltes gràcies. Bona tarda. Gràcies per la vostra assistència. Primer que res, també agrair a la resta de grups parlamentaris que també s'han sumat a tirar endavant esta proposta per a tirar endavant esta comissió d'investigació que, evidentment, el grup republicà també li donem suport. Creiem que aquí al Parlament, des de la màxima institució que tenim, també cal donar resposta a totes aquelles persones que van patir els fets de l'1 d'octubre, com ja han explicat els meus companys. Creiem que és una comissió d'investigació on podrem posar llum, on podrem demanar també responsabilitats i sobretot també podrem fer justícia de totes aquelles persones, aquelles víctimes, que moltes encara ho seran durant molts anys, ja que com ha comentat també el company de la CUP, el Vidal Aragonés, també van lliure una violència psicològica que encara no sabem quins efectes acabarà tenint. Creiem que també és en aquesta comissió d'investigació que haurem de tindre la responsabilitat també de portar totes aquelles imatges, aquell munt d'imatges que sabem tots que hi ha i que malauradament en el Tribunal Suprem no sempre s'han pogut veure com caldria ni analitzar. I per acabar també voldria comentar que pensem que aquesta comissió d'investigació ha de permetre ficar noms i cognoms no només als responsables d'aquella violència sinó també a les víctimes i fer aquesta cartografia que hem comentat i sobretot ficar noms i cognoms a aquells col·legis on va exercir-se aquella violència policial i donar l'agraïment sobretot també a través de la comissió d'investigació a aquelles persones valentes que també vindran aquí al Parlament a explicar-nos de primera persona com van viure aquella repressió i aquella violència. Pensem que la comissió d'investigació és l'espai ideal i que esperem poder portar també traslladar les conclusions al govern. Bé, finalment, també en nom de Junts per Catalunya hem volgut donar suport en aquesta proposta de fer aquesta comissió d'investigació, que és una proposta que l'hem estudiat amb els grups proposants des de fa setmanes, mesos, potser. Hi havia un element que sí que hem volgut valorar, que és que enteníem que no era el més adequat que coincidís amb el judici del Tribunal Suprem i per això aquesta proposta l'estan fent ara que ja ha acabat el judici, que ja hem pogut veure amb els nostres propis ulls, hem pogut escoltar els testimonis que han comparegut allà, hem vist que en aquest judici no s'ha posat de manifest l'extensió i la virulència de tota l'actuació policial que hi va haver i tota la violència que es va exercir per part de l'Estat. Per tant, una vegada conclòs el judici és més necessari que abans posar de manifest en seu parlamentària, amb llum i taquígrafs, el que va passar, el que varen patir els votants, el que varen patir les persones que col·laboraven amb l'obertura dels col·legis aquell 1 d'octubre, el que varen patir des d'un punt de vista físic, el que varen patir des d'un punt de vista psicològic i el que va representar aquest exercici de violència institucional que va ser l'1 d'octubre per part de l'Estat. Per tant, com deia, una vegada s'ha acabat el judici, una vegada que hem vist la forma en què s'ha plantejat aquest judici, que ha volgut desenfocar, que ha volgut tergiversar, que ha volgut manipular el que va passar aquell dia, és ara el moment, pensam, de poder fer aquesta recopilació d'informació, de dades, molts d'elements gràfics, molts dels testimonis del que va passar aquell dia, perquè en quedi unes conclusions, perquè puguem compartir un relat compartit, mai millor dit, perquè pugui haver-hi aquesta explicació oficial, si es vol, d'aquesta violència que es va produir l'1 d'octubre. Per tant, aquesta serà, jo crec que en uns mesos, ara després de les vacances, podrem parlar de quan s'inicia aquesta comissió, coincidint amb els 2 anys de l'1 d'octubre, ja amb tota la perspectiva que ens dona que s'hagi celebrat el judici, que existeixin totes aquestes causes, que com bé deia el company de Catalunya en Comú, moltes d'elles impulsades a nivell municipal, a Barcelona, també a Girona, hi ha moltes investigacions obertes en el qual s'està dirimint el que va passar aquell dia des de la perspectiva de les víctimes de la violència i per tant tindrem l'oportunitat d'oferir aquest relat compartit, aquest relat que ja agafi, que vegi d'aquestes investigacions judicials que s'han fet, però que també ens doni una possibilitat de fer un debat polític, un relat polític del que va succeir aquell dia i de quines són les conseqüències. Per tant, creiem que
ara era el moment de tirar endavant aquesta comissió i pensam que podrà fer una gran tasca. No sé si hi ha alguna pregunta, alguna cosa que no hagi... Sí, dues qüestions. La primera... Havíem comentat que parlaríem, com que és una cosa compartida, parlaríem estrictament de la proposta de la comissió d'investigació. Volia preguntar això. La primera de procediment, em sembla que Vidal Aragonès ha dit que era una PR, una proposta de resolució, per quin procediment, per quina via feu aquesta petició? Perquè el reglament del Parlament diu que si a partir de tres grups ja es pot forçar directament que es constitueixi, però entenc que si és una PR s'ha de votar al ple del Parlament, una mica perquè heu decidit fer-ho d'aquesta manera, suposo que perquè tots els grups parlamentaris s'hi hagin de posicionar i hagin de votar. I d'altra banda, no sé si heu parlat ja de quines persones us agradaria que compareguessin en aquesta comissió d'investigació, i imagino que per tenir totes les versions del relat es vol cridar els responsables policials i els responsables del Ministeri d'Interior de l'època. Com ho enfoqueu tenint en compte que al Parlament hi ha en marxa diverses comissions, entre elles la del 155, i s'està veient que no hi ha gens de disposició de l'anterior govern espanyol de participar, i com ho enfoqueu això? Pots contestar alguna de les compareixences i jo contestaré alguna del procediment, si vols? Sí. No, del tema del procediment, com que els grups que subscrivim la proposta ja tenim la majoria garantida al ple del Parlament, simplement, com deies també, amb la voluntat que hi hagi un debat públic sobre la necessitat i la virtut de crear aquesta comissió, vàrem acordar durant el ple, i així, com que les comissions que no van per ple se'n poden fer, cada grup en pot proposar una cada període de sessions, per tant, com que som quatre grups, i no ens calia tampoc haver de comprometre'ns col·lectivament amb aquesta comissió, impedint que després els grups individualment poguessin fer altres propostes. Per tant, com que tenim la majoria suficient i l'altre procediment reglamentari no era necessari ni oportú des d'un punt de vista polític, vàrem fer-ho d'aquesta manera. I ara... Sí. En relació a quins seran les persones... tant físiques, però fins i tot representants també de persones jurídiques que entendrem necessàries per compareixer en aquesta comissió. Doncs guarden relació amb el propi objecte. Per una banda, aquelles persones que van viure en primera persona la violència física o psíquica. Malauradament hem pogut compartir amb molts i moltes d'aquestes persones el seu neguit per no sentir-se ni tan sols protegides de la violència que van patir. I per tant ens semblava un exercici sa per qualsevol país i necessari pel conjunt de la societat catalana que aquestes persones poguessin venir a aquesta cambra a explicar-nos què van patir aquell 1 d'octubre. Ja es podeu imaginar que estem parlant en tot cas qui va patir violència i qui vulgui venir a explicar-ho. Nosaltres sobre qui va patir violència i no vulgui venir a explicar-ho, evidentment no sol·licitarem compareixences. Això per una banda. Per una altra banda també pensem indubtablement amb el propi objecte de la comissió, amb aquells i aquelles que són els responsables i les responsables d'aquesta violència institucional. Malauradament a altres comissions estem veient que no sempre compareixen, però ells i elles hauran d'explicar i respondre també a posteriori de per què no volen comparèixer, a explicar si va haver-hi violència institucional o no haver-hi violència institucional i fins i tot intentar justificar el per què dels seus modus operandis i de les seves pràctiques. Per tant, dues realitats molt diferents. Per una banda, qui va patir la violència institucional i per una altra banda, qui va ser o nosaltres considerem que poden ser responsables. I en un tercer nivell, també amb l'efecte reparatiu que incorporem a aquesta proposta de resolució per la creació de la comissió, pensem que s'haurà de cridar també a experts i expertes en relació a violència institucional que ens puguin traslladar llum pel que significa posteriori en el temps, és a dir, què passa anys després quan has patit aquesta violència institucional, i també llum en relació a com es pot reparar aquesta violència patida. Per tant, aquests tres nivells serien l'objecte dels compareixents. Evidentment, no hem fet encara una posada en comú i no té per què fer-se, de quines podrien ser les persones físiques o les persones jurídiques, però sí que hem parlat d'aquests tres ventalls de possibilitats en quant a les persones que puguin compareixer. Bueno, pel que fa a l'última, bueno, la pregunta que també vos havies comentat sobre els terminis, esperem que estigui endavant el més aviat possible. Som conscients que en aquests moments hi ha tres comissions que estan obertes i bueno, esperem que trobéssim l'encaix perquè també en aquest cas els grups que tenen menys representació de diputats evidentment pues, també s'hi puguen sumar, però bueno, en tot cas
el més aviat possible. Moltes gràcies. Breument, si us plau, si algú de vostès ens pogués fer allò sintèticament en castellà, doncs quina és la intenció de la, diguem-ne, d'aquest acord comú de tirar endavant aquesta comissió. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Para poder explicar lo que es el objeto de esta propuesta de resolución que presentamos conjuntamente los grupos de Catalunya en Comú Podem, de Junts per Catalunya y del grup republicà, d'Esquerra Republicana de Catalunya y de la candidatura a Unitat Popular CUP, Crida Constituent en el Parlament de Catalunya. Estamos en una perspectiva de en unos meses, en unas semanas, el segundo aniversario del 1 de octubre y para nosotros y para nosotras el 1 de octubre en cuanto al ejercicio del derecho de autodeterminación también significó la expresión más violenta de violencia, perdón la redundancia, institucional de los últimos 40 años. Ante estas circunstancias de lo que significaba esa violencia institucional, hemos creído necesario también poner encima de la mesa de cómo la Guardia Civil y la Policía Nacional, sin ningún tipo de justificación, estableció un castigo colectivo al conjunto de la población que simplemente se planteaba su ejercicio de un derecho democrático como es el derecho a votar. Ese ejercicio de violencia colectiva desarrollado por la Guardia Civil y la Policía Nacional también buscaba un sentimiento de pánico y de shock emocional. Más allá de ese primer efecto traumático, que incluso el Departamento de Salud de la Generalitat de Cataluña cuantificó en 1.066 personas con daños físicos, insistimos, con daños físicos, porque también hay daños psicológicos, pensamos que se hace necesario tener un conocimiento de lo que pasó en aquellas fechas. En primer lugar, poder determinar a través de comparecencias y de documentación esos actos de violencia institucional, tener una descripción mínima de en qué consistieron, cómo se prepararon, cómo se coordinaron, pero también determinación de los daños a posteriori del 1 de octubre, no únicamente daños físicos, sino también daños psicológicos, y poder así tener un mapa, una cartografía sobre el conjunto de esa violencia institucional. Y también, por último, poder tener formas de reparación de esa violencia institucional. No nos sirve solo con la descripción, que ya sería un buen elemento, y por lo tanto que en la máxima institución del país, en Diario de Sesiones, tengamos ese contenido, sino poder acompañar a todas esas víctimas de la violencia institucional del 1 de octubre en un ejercicio de reparación. Señora Més. Gracias.